Primer de tot, felicitar el Masnou per la victòria i per aquesta primera posició que han aconseguit en la Lliga Regular. Era un títol al final honorífic que nosaltres també volíem aconseguir, se l'han endut ells. Felicitar-los per la victòria, felicitar-los per la gran temporada que han fet. I felicitar també els meus jugadors. Crec que avui ho han donat tot, s'han buidat, han lluitat al límit de les seves possibilitats i al final ha sigut un partit tancat que s'ha decidit per petits detalls. Ells han tingut una mica més d'encert que nosaltres al final i gràcies a això hem pogut aconseguir la victòria. No ens queda més que aixecar el cap, que saber que això doncs, continua i que la setmana realment important és la setmana que ve, la setmana que hem d'acabar contents és la setmana que ve i treballarem al màxim per això. Ens hauria agradat poder oferir aquesta victòria a l'afició com a recompensa del suport que ens han donat no només avui, sinó al llarg de tota la temporada. Avui realment ha sigut espectacular i estem tristos per no haver-los pogut oferir la victòria amb ells. Però a la vegada transformarem aquesta tristor en ràbia per encara que sigui en la distància, la setmana que ve poder-los donar una alegria que l'equip es mereix perquè lluita, perquè està implicat i perquè vol seguir el màxim de lluny possible en aquesta competició.